Hola, sóc la Mercè i avui us presento un producte que no només és una meravellosa peça decorativa, sinó també un aliat per al benestar, el llum de sal de l'Himàlaia. El llum de sal de l'Himàlaia és una obra d'art natural. Està tallada a mà a partir d'una única pedra de sal rosa procedent de les muntanyes de l'Himàlaia. La seva forma única i la perforació interior permeten col·locar-hi una espelma o una bombeta, creant una llum suau i càlida. Quines propietats té? En destaco 3. El llum de sal allibera ions negatius a l'aire, que són beneficiosos per nosaltres, netejant-lo dels ions positius que desprenen els aparells elèctrics i millorant la qualitat de l'espai. La llum suau i ataronjada és perfecta per a la meditació, la relaxació, la creació d'un ambient tranquil. Aporta harmonia i equilibri a les estances. Quan s'encén, emet una llum rosada que crea una atmosfera relaxant i acollidora. Per què hauries de tenir-ne una? Per diferents motius. T'ajuda a reduir l'estrès i a millorar la concentració. Crea un ambient especial amb la seva llum i pot ser el regal per a algú que estimis. Vine a conèixer els llums de sal. Estem aquí per assessorar-te a les coses bones, al carrer Major número 12 de Molins de Rei, 93 680 11 94.